últimament s'han fet moltes obres dels carrers, estan molt ben arreglats, i és una bona estada pel personal, no? Veus millor el terra, que està més pla, és més ample, no hi ha tant de perill de cotxes i hi ha una mica més de seguretat, com a mínim a la vista.